més de 260 o poder 280 nois i noies, no sé quants sou, però penseu que en aquest premi, aquesta edició d'aquest any, hi ha participat 4.900 nois i noies de Catalunya i de Balears. Jo diria que és el jurat més nombrós d'un premi de literatura infantil. Així que moltes felicitats a tots vosaltres. De 9 anys, ells han considerat que el millor llibre és el que ha editat Tule amb el nom de Coses que de tant en tant passen. Potser no ho hauré de fer malament. Us agraeixo molt el vostre suport i la veritat.